En els darrers mesos, l'àrea de serveis municipals de l'Ajuntament de Roquetes ha portat a terme diferents actuacions per tal de millorar algunes de les infraestructures municipals i crear-ne alguna de nova. Concretament, s'ha retallat la forma triangular del replanell de les escales d'accés a l'edifici de l'Ajuntament, que provocava alguns entrebancs als vianants, i també s'han reformat les baranes per tal de donar més seguretat. A la zona de la Torre d'en Gil s'han rehabilitat i pintat de blanc les parets i les línies originals de la pista on antigament es practicava el trinquet. A molt pocs metres d'aquesta pista, concretament al parc d'enfront del casal de jubilats, s'hi ha construït una nova pista de voleibol a l'aire lliure per donar resposta a la inquietud dels joves per practicar aquest esport. També s'ha eliminat part de la vegetació per condicionar aquesta mateixa zona. També el passat mes de desembre de 2016 es va portar a terme una nova fase de pavimentació de carrers del municipi. A Roquetes es van asfaltar els carrers Escorial, Gasol, Mas i Sant Roc i a l'Arrabal de Cristo el carrer Avall. Aprofitant aquesta actuació, també es van fer obres de millora en el clavegueram d'aquests carrers, substituint les canonades més antigues, força degradades, per unes de noves amb més capacitat de desguàs. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, ens comentava aquesta nova fase de pavimentació que s'ha portat a terme a diferents carrers del municipi. També dins de l'exercici del 2016, ja acabant l'any, de fet van ser els últims dies de l'any, vam poder dur a terme tota una sèrie de millora i d'urbanització de carrers de la nostra ciutat, tant de la ciutat de Roquetes com de la població de l'Arrabal de Cristo. Creiem que amb aquesta actuació estem ja acabant tots aquells objectius que teníem de poder tindre tots els carrers de Roquetes en una bona pavimentació. De fet, a l'Arrabal de Cristo ja estan tots els carrers pavimentats. Després encara ens queda feina, evidentment que en queda, però en aquest cas aquí a Roquetes podem dir que ja ens queden alguns dels carrers, podríem dir, de l'extraràdio. Aquesta inversió va comportar una despesa al voltant dels 55.000 euros, crec que una despesa que teníem prevista ja en el pressupost i que per a aquest any 2016 tornem a repetir, és a dir, tornem a disposar d'aquesta quantitat per tal de poder culminar d'aquesta manera amb la pavimentació de tots els carrers de la població. En aquest sentit, i vist ja com van acabar aquestes obres, creiem que de forma satisfactòria, així també ens ho han transmès els veïns que feia temps que reivindicaven la millora del paviment dels carrers als quals viuen. Continuarem amb aquestes inversions al llarg del 2017 i així penso que amb la pavimentació del carrer Consolació, el qual ja s'ha començat a treballar en la restauració integral de tota la vorera i també amb els carrers Masia i Pare Alberca, crec que haurem acomplit un objectiu que teníem previst dur a terme durant aquesta legislatura i que haurem aconseguit a la seva meitat. És a dir, tot aquell procés de millora o de millores en infraestructures que tenien, o pavimentació de carrers que teníem previst de dur al llarg dels 4 anys, l'objectiu nostre en aquests moments és poder-lo haver aconseguit els primers 2 anys de legislatura. Entenem també que són obres importants, són obres que milloren la qualitat de vida de la nostra ciutadania i al llarg de l'any i en el supòsit que poguéssim tindre o que preveiem que podem tindre majors ingressos d'aquells que inicialment teníem previst en els pressupostos anteriors, poguéssim ampliar les obres de millora a la nostra ciutat en els 2 anys que encara ens restaran de legislatura. I dic això perquè sovint ens trobem des dels governs municipals que els recursos, per un motiu o per un altre, no els aconseguim fins al final de la legislatura. I llavors la ciutadania considera o creu, i jo entenc perfectament que sigui així, que només se fan obres quan ens apropem a les eleccions. L'objectiu que tenim des del govern municipal actual és que aquestes obres les farem quan tindrem els recursos, així ho hem pogut fer l'any 2016 i així ho farem el 2017.
que ningú es pense que ens esperarem a final del 2019, quan s'acaba la legislatura, a dur-les a terme. Ans al contrari, si obtenim aquests recursos, que no sempre hem estat en disposició d'obtenir, si obtenim i tenim aquests recursos, des del Govern Municipal de Roquetes les obres les durem a terme de forma immediata. Ho hem fet el 2016, ho farem el 2017 i en tot allò que poguéssim ho continuarem fent durant el 2018 i 2019. Bé, des de l'Ajuntament cada any intentem donar compliment a alguna de les reivindicacions o algunes de les reivindicacions que des dels diferents sectors de la població ens fan. En aquest cas hi ha un sector de joves de Roquetes que reivindicava poder tindre una pista per a practicar el vòlei, a més de les que hi ha ubicades al pavelló poliesportiu, en el sentit de poder jugar a qualsevol hora del dia, quan surten del col·legi o quan se troben els amics, per tal de practicar aquest esport. Vam considerar que aquest lloc era ideal per a fer-ho. Aquí hi havia una antiga bassa de rec quan des de l'antic noviciat dels jesuïtes tenien i conreaven els seus horts en aquesta zona. Evidentment el temps ha passat, això s'ha transformat i aquesta bassa de rec ja no tenia avui dia cap utilitat, al contrari, era segurament un perill i un racó desaprofitat i que podia comportar alguns problemes o perillositats. Per això vam realitzar aquest projecte, vam enderrocar aquella antiga bassa de rec i en aquest espai se va construir aquesta pista de vòlei. Una pista que em consta que s'utilitza, una pista que d'alguna manera ha complert aquelles reivindicacions, o hem complert des de l'Ajuntament, amb aquelles reivindicacions que aquest sector de la joventut de Roquetes ens demanava. Així ho vam fer anteriorment amb dos altres espais, com era una pista de futbol sala a la Raval de Cristo i també una petita pista de futbol sala o de pràctica de futbol per als més menuts, com també en una cistella de bàsquet a l'Hort de Cruells. És a dir, cada any anem duent a terme una obra d'aquestes característiques i així donar compliment a aquelles reivindicacions que també del sector de la joventut ens fan a l'Ajuntament. Precisament per a aquest any 2017, que properament, segurament la setmana que ve, també tenim una reunió amb un altre sector de joves, que en aquest cas serien els que practiquen escalada, que reivindiquen el poder construir un rocòdrom o un búlder en algun espai de la nostra població. La setmana que ve tenim aquesta reunió per tal de poder atendre la seva proposta, veure allí on l'ubiquem i durant l'exercici d'aquest 2017 poder construir o començar a construir aquest rocòdrom i així també d'alguna manera poder anar completant les diferents, no només reivindicacions, sinó pràctiques esportives que la joventut de Roquetes du a terme. Bé, també una de les petites obres de millora i jo diria que més important encara de recuperació d'una antiga tradició a la nostra ciutat és la reforma que vam fer d'aquest espai d'un dels antics trinquets que teníem a la nostra ciutat. I dic que un dels antics trinquets, tot i que en la nostra època de joves aquí li comentàvem com el frontó de Roquetes, realment el seu origen no era un frontó, sinó que era un trinquet. I era, o és, un dels antics 4 trinquets que hi havia a la nostra població. És a dir, abans dels anys 30 a Roquetes, i segurament que també en el període dels anys 30, a Roquetes existien 4 trinquets repartits entre la nostra població i aquest era un dels dos que hi havien ubicats també a la zona o a propietat dels jesuïtes a Roquetes. Este trinquet i al seu darrere un altre tenien aquesta funció. Segurament que si recuperem fotos de l'Observatori de l'Ebre o de l'antic noviciat dels jesuïtes encara trobaríem alguna fotografia duent a terme aquesta pràctica esportiva. Dels dos trinquets que hi havien ubicats aquí,
Un va estar utilitzat com a magatzem i continua avui dia sent utilitzat com a magatzem, però des del govern municipal, al tindre coneixement de que no era un fronton, sinó que era un trinquet, hem volgut, amb aquestes obres, sobretot millores de pintura i de rebossat de parets, hem volgut donar-li la seva originalitat. És a dir, un trinquet que es pugui practicar també el trinquet o el fronton o allò que els joves vulguin practicar-hi, però en les característiques d'un trinquet homologat. Hem tingut coneixement també d'alguns estudis que s'han fet en aquest sentit i ens comentaven aquests estudiosos que segurament este és l'únic trinquet original d'aquella època que queda a Catalunya. Per tant, des de l'Ajuntament hem volgut recuperar-lo i demanem també a la gent que utilitza aquest espai per a passar un bon rato o per a practicar l'esport que en tingui cura i que l'utilitzi de la millor manera possible per tal de conservar un element històric també a la ciutat de Roquetes.